El Col·legi Oficial de Bibliotecàries i Documentalistes de la Comunitat Valenciana presenta els Premis Samaruc 2026. Reserva la data. Els Premis Samaruc són un reconeixement a la literatura infantil i juvenil en valencià. Des de fa més de 3 dècades celebren les històries que fan créixer lectors i lectores. Enguany, tornem a posar en valor el paper de les biblioteques i de la nostra llengua com a motor cultural viu. A més, entregarem els guardons Bibliotecària de l'any i Bibliotecària d'honor per a reconèixer trajectòries inspiradores dins del nostre àmbit i retrem homenatge a figures clau en la promoció de la lectura i de la literatura en valencià. El 30 de maig vine a compartir, celebrar i continuar fent gran la nostra passió. T'esperem als Premis Samaruc 2026.